some tongue of gold, or even spit out some holy word. Reprenem aquest espai La importància d'educar, conduït per Antoni Ballester, i aquesta setmana tenim, a més, una convidada més aquí a l'estudi. Ja saludam en Antoni. Bon dia, com estàs? Hola, bon dia. Benvinguts al programa La importància d'educar. Avui entrevistarem sobre els camps d'aprenentatge la senyora Neus Riera Estarelles, directora general de Primera Infància, Atenció a la Diversitat i Millora Educativa. Bon dia, Neus. Bon dia, moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè per acceptar aquesta entrevista. Nosaltres segur que serà molt productiva i de gran interès pels pares i pel professorat. Catalina Neus Riera Estarelles és diplomada en mestre d'Educació Infantil per la Universitat de les Illes Balears, llicenciada en Psicopedagogia per la Universitat Oberta de Catalunya i màster universitària en Direcció i Gestió de Centres Educatius per la Universitat a Distància de Madrid. Amb una àmplia trajectòria en l'àmbit educatiu, ha exercit com a mestre d'educació infantil, mestre de pedagogia terapèutica, cap d'estudis d'educació primària i mestre d'educació especial. També ha desenvolupat tasques de gestió educativa, com ara de servei d'atenció a la diversitat a la Conselleria d'Educació, Cultura i Universitats, i ha treballat com a orientadora educativa. Per tant, té una gran experiència sobre educació. Actualment és directora general de Primera Infància, Atenció a la Diversitat i Millora Educativa a la Conselleria d'Educació i Universitats. Un ampli currículum, per tant. Sí. Sí, ja són anys dedicats a l'educació, sí. Molt bé, avui parlarem sobre els camps d'aprenentatge. Què són els camps d'aprenentatge? Bé, els camps d'aprenentatge són centres educatius que es troben ubicats en uns entorns amb unes característiques molt especials i que ofereixen en els centres educatius ordinaris la possibilitat de visitar, de fer activitats, de visitar-los i passar, en alguns casos, inclús fer pernoctes. I els objectius, quins són els objectius principals dels camps d'aprenentatge? Bé, els objectius són molts. Es tracta de poder desenvolupar els elements propis del currículum escolar, però fer-ho a través d'activitats, tallers o itineraris relacionats tant amb l'educació ambiental com amb el coneixement del patrimoni natural, cultural i històric propi de les nostres illes. I hi poden anar tots els infants. Per quines edats està pensat? Com estan estructurats? Bé, l'oferta és molt ampla i cada camp d'aprenentatge oferta unes activitats molt vinculades en el lloc on se troben. Es ve que les tenim per totes les etapes educatives, és a dir, des dels infants d'infantil, primària, secundària, formació professional, batxiller, inclús ja per als més grans, posem per CEPAS o per centres que donen formació professional o educació especial. També hi tenen cabuda. Estan a totes les Illes Balears, veritat? Sí, correcte. Tenim camp d'aprenentatge a totes les illes. I quins són els camps que hi ha a Mallorca? A Mallorca actualment en tenim 4. Si voleu vos explic. Sí. I així tindreu un poc més de coneixement sobre les seves ubicacions. 2 estan a la Serra de Tramuntana, amb uns entorns idíl·lics, que són el camp d'aprenentatge d'Orient, que està situat en el municipi d'Escorca. El d'Orient està situat en el municipi de Bunyola i és de Benifaldó en el municipi d'Escorca. I després en tenim 2 més, un altre propet de Palma, que és el de Son Ferriol, i el d'Estrenca Celebrà de Campos, que se troba, que se diu el d'Espalmer, que està ubicat a Campos. Molt bé, i quines activitats fa cadascú? Bé, les activitats són, com he dit, molt vinculades en el lloc on es troben. Són variades perquè, i sobretot molt obertes i flexibles en el grup i les necessitats dels alumnes a les edats que tenen. Per exemple, alguns compten amb animals i ofereixen activitat d'apropament en el món de la granja i de les tradicions pròpies de les illes. Altres inclouen propostes molt relacionades amb l'apicultura, el conreu de sort, la descoberta de l'entorn natural en el que se troben, que pot ser molt de muntanya o bé de la mà, i sobretot itineraris interpretatius on es posa en valor el coneixement del medi i dels professionals propers en aquests entorns, com pugui ser la muntanya o la mà.
I, per tant, quin podem dir que són els beneficis pels infants i els joves? Perquè això és el més important, veritat? Sí, això és la base, és a dir, aquests camps d'aprenentatge neixen per poder ofertar activitats que dins un centre ordinari difícilment se poguessin dur a terme. Per això estan ubicats en uns entorns molt especials i les activitats van vinculades en el lloc on es troben. Els beneficis són moltíssims, pensam que hem de tenir en compte que tenim moltíssims d'alumnes que potser si no fos a través d'aquestes activitats que els hi ofertam no tindrien accés, potser a compartir un dia amb animals o a fer un recorregut en bicicleta perquè les característiques d'aquí on viuen o del centre educatiu en el qual assisteixen no ho permet, i passejar per la muntanya, visitar un far, conèixer, intentar ubicar-se a segons quins entorns que no són els ordinaris, és a dir, mos posen a l'abast moltíssimes activitats que a través de gaudir d'elles, que el més important és fer-ho a través de la pràctica i que ofertam en els infants, infants petits o no tan petits, activitats que els hi siguin properes i sobretot molt significatives. I per tant, les visites són d'un dia, de 2 dies, 3 dies, una setmana? Quina durada tenen? Sí, generalment les visites en els camps d'aprenentatge són d'un dia o tenim altres camps d'aprenentatge que també permeten dormir allà la pernocta. Poden allargar-se aquestes pernoctes fins a 3 vespres. Pot ser si se desplaça un centre de Mallorca en el camp d'aprenentatge de Formentera, se pacta i poden estar els alumnes i en algun casos ho han fet com un viatge de fi de curs, no sé, i tenim èpoques la temperatura és més agradable i permet molt més potenciar aquestes pernoctes. Molt bé, molt bé. I quina és la importància pels mestres i el professorat en els camps d'aprenentatge? La importància dels mestres que duen a terme aquestes activitats és fonamental, perquè es tracta de que en un dia aconseguir, amb el temps de passar amb ells aquestes activitats, aconsegueixin arribar en els infants que estimin, que valorin, que se donin compte de lo proper que tenim i de com cuidar-ho, estimar-ho, desenvolupar-ho i protegir-ho sobretot. La importància és cabdal. Els mestres que estan, els docents que estan en els camps d'aprenentatge, no sols, a part de gaudir d'aquestes activitats, han de tenir un coneixement i una implicació elevadíssima, perquè en molt de casos l'estructura és molt més simple que un centre educatiu. Per tant, un sol mestre o 2 mestres han de dur a terme moltíssimes actuacions per donar importància al que fan i també per poder-ho treure endavant. Molt bé, una experiència molt guapa. Els camps d'aprenentatge de les Illes Balears comencen l'any 1984 amb la idea de Tomeu Llinàs, coordinador provincial del programa d'educació compensatòria del Ministeri d'Educació i Ciència, i el mestre i doctor en geografia Miquel Seguí, que volien fer una activitat educativa ambiental i visitaren els camps d'aprenentatge de Catalunya. No fou fàcil transmetre la idea ni a Madrid ni a Palma, però va donar lloc al primer camp d'aprenentatge de les Illes Balears a Benifaldó gràcies a la voluntat d'arribar a bon fi del senyor Mateu Castelló, director general del SECONA, ja que la finca era de la Conselleria d'Agricultura del govern balear. A partir del camp d'aprenentatge de Benifaldó hem hagut després tots els altres camps. Anys després, avui, a 2025, podem dir que els camps d'aprenentatge són un dels programes amb més èxit educatiu de les Illes Balears. Crec que estem acostumats a dir les persones quan alguna cosa no va bé i si va bé no deim res, sempre pensant que quan va bé també s'ha de dir. Aquesta és precisament una de les claus de l'educació, no sols amb els infants i joves, sinó també amb els adults. Ens agrada molt el que mos està dient. També mos agradaria que mos digués a Menorca i a Eivissa quins camps d'aprenentatge hi ha. Sí, a Menorca hi ha 2 camps d'aprenentatge, un en el municipi de Ciutadella, que es diu Espinaret, i l'altre en el municipi del Mercadal,
concretament el camp d'aprenentatge del Far de Cavalleria, que el fa també molt especial, tots i cada un d'ells tenen elements molt especials. Després a Eivissa tenim el camp d'aprenentatge de la Cala, que està situat en el municipi de Sant Joan de Labritja. I finalment és de Formentera, que està situat també a Formentera i és el més recent, és darrer incorporat a la xarxa de camp d'aprenentatge, però amb una acollida molt positiva i a més permet les pernoctes. Ah, molt bé. És que a vegades estem acostumats a pensar en Mallorca, Menorca i Eivissa, però també Formentera és una illa que necessita també la seva ajuda i el seu suport, no és veritat? Sí, tenim els centres educatius allà, procuram sempre acompanyar-los i per això mateix comptam també amb un camp d'aprenentatge i amb molt d'objectius propers. Molt bé. I quines activitats fan en aquest cas? El camp d'aprenentatge, com he dit, són activitats que van molt vinculades a aquí on es troben, però ara, per exemple, vos posaré específics exemples com el camp d'aprenentatge d'Espinaret, on té animals, també proposa algunes activitats vinculades en el bosc, també la platja de Sant Andria, la flora, l'apicultura. Després, per exemple, en el camp d'aprenentatge de Cavalleria, que està situat a les antigues cases dels Faroners, un entorn idíl·lic. També, per exemple, allà se fa una gincana per al camí de cavalls, que, o sigui, parlant d'elements molt rellevants i importants a la nostra cultura. També fan tallers de botànica, d'etnologia, activitats de geologia, d'ubicació espaial, com us he explicat, d'orientació. Llavors, per exemple, a la Cala, properament ara farem un taller d'energia solar. També se visita una cova, se fa tenint un forn de llenya espectacular i se hi fa pa, després els infants poden berenar i menjar-lo. També hi fan apicultura, que és una activitat que als infants els encanta i també que s'ha de dur a terme d'una manera molt segura, però ho feim d'una manera molt segura. I llavors, per exemple, el camp d'aprenentatge de Formentera, que, per exemple, fa un taller de perfums, se visita a Can Marroig, que hi ha un centre d'edicions, els pescadors dels Pujols, unes activitats, els mestres xaliners, també d'altres. Per tant, tots i cada un d'ells, en el seu entorn, les han adaptades i permeten que hi vagin alumnes de totes les edats, que això és molt important, si no restringir-les. Els continguts varien segons l'edat de l'alumnat. S'adapten segons infantil, primària, secundària. Exacte. Sí. N'hi ha unes que són més pròpies per cada etapa, però sí que és vera que totes són adaptables. Sí. Molt bé. I quins són els requisits per assistir a un camp d'aprenentatge? Què és el que s'ha de fer per poder assistir? Quines coses han de tenir en compte? Els centres educatius el que han de fer és fer la sol·licitud, que ara s'obrirà a partir de dia 5 de setembre, de dia 5 al dia 11, ja ho saben, ja ho coneixen, existeix una instrucció que ho regula i tots els docents ho coneixen i tot d'una que començam el curs escolar és vera que anem a mirar tot d'una l'oferta i després se fan aquestes sol·licituds dins el terme previst. Les sol·licituds impliquen que les activitats es realitzin entre el 22 de setembre, ara pel proper curs serà del 22 de setembre fins al dia de 9 de juny. Molt bé. I com poden les escoles col·laborar amb els camps? Poden fer unes activitats abans, unes activitats després? Com s'organitza això? Sí, les escoles el que fan és vincular-les a elements del currículum que siguin treballant. D'aquí rau la importància. I mos ajuden molt les escoles en el moment en què sol·liciten aquestes visites, no? Perquè a més de la participació de l'alumnat, que és en si la màxima importància i el màxim objectiu, els mestres dels centres ordinaris ens ajuden molt a través de les seves valoracions, perquè aquestes valoracions en el final és un buidatge d'aportacions i del que es tracta és d'anar millorant i adaptant-les a la realitat dels centres que en són objectiu d'aquesta visita. I com responen els estudiants?
que visiten els camps. Com podem percebre que l'interès que hi posen? Sí, interessa? Bé, els encanta, bàsicament parlant de que gaudeixen moltíssim d'aquestes activitats. De fet, per això sempre hi ha molta demanda. Tot d'una setembre s'omple les activitats de tot el curs. Es ve que quan hi ha anul·lacions tot d'una els posam amb els centres que estan a llista d'espera, però els alumnes gaudeixen molt, gaudeixen d'entorns diferents, gaudeixen de passar el dia d'una manera més lúdica i uns entorns que els hi permet socialitzar. A part de que toquin elements de currículum, se toquen molt de valors que a lo millor dins el dia a dia del centre estan més condicionats o menys fomentats, i això es treball en grup, avançar, la recerca, manipular, experimentar i viure-ho, fer activitats que siguin molt actives per part d'ells, implica que els encanta en general sempre. Clar, i deu beneficiar també la comunicació entre els mestres i els infants i la col·laboració entre ells. No? Sí, de totes les maneres. Llavors penseu que quan sortim de situacions més restringides i són activitats molt més obertes, fomentam moltíssimes coses i entre elles això, no? Les relacions entre ells, es parlar, escoltar-se, tenir un moment de seure plegats i no tan dirigits, no es ve, i aquests espais fomenten tot això, i aquesta manera, aquestes dinàmiques fomenten la proximitat. I quant d'alumnes o quantes escoles han passat pels camps d'aprenentatge? Teniu alguna informació sobre això? Sí. Mireu, les etapes educatives, com he dit, són totes, des d'infantil, primària, secundària, batxiller i inclús centres d'adults. Tenim, vos direm, per exemple, que a Mallorca han passat, en aquest curs, 24-25, que ara acabam, han passat 9.000, quasi 9.600 alumnes. En el cas de Menorca han estat quasi 5.000. Llavors, en el cas d'Eivissa han estat 1.800, quasi, i Formentera, tot i ser darrer, com dèiem, han estat 2.000 alumnes els que han participat. Per tant, l'impacte és nombrós i molt elevat, té molt bona acceptació. I vostè què li diria a un mestre que per animar-lo amb el seu grup o un tutor o una tutora anant al camp d'aprenentatge? Què li diria, de quina manera l'animaria a agafar els seus estudiants i fer la sortida? Jo els animaria a dir-los que valorin, que vegin les activitats que des de la Conselleria d'Educació proposam, que les vegin i que sempre en trobaran alguna que s'adapti a elements del currículum que de manera ordinària s'estan treballant. Que si no, també hi ha la possibilitat només de pensar-ho com a gaudir, de passar un dia conjunt gaudint de fer una activitat amb un altre entorn. I, a més, és tan important apropar-los a la nostra cultura i elements de la cultura que pot ser dins el centre educatiu estiguin un poc més allunyats, que d'aquesta altra manera els infants poden viure i sempre és gaudir. Compartir sempre és gaudir. Sí, i supos que també la millora de la comunicació evita dificultat després i problemes de comportament, veritat? Òbviament, se pot viure també com una recompensa a fer aquestes activitats, perquè realment és així, és a dir, sempre la valoració per part dels alumnes és molt bona, per tant pot ser un punt de motivació i un bon objectiu a ells per als infants per complir, sí. Molt bé, i per tant podem dir que el camp d'aprenentatge és una cosa molt sòlida, que és estructurada, que funciona, des de fa molt d'anys amb èxit, però quines dificultats tenen en l'actualitat els camps d'aprenentatge? Bé, les dificultats intentam anar solventant-les. Per exemple, aquest curs hem ampliat en 2 docents, un mes en el camp de Benifaldó i un mes en el d'Orient, perquè es veure que hi havia una dificultat en l'hora d'agafar el nombre de grups i hem fet aquesta millora. I altres que intentam solventar
sempre el transport és una dificultat a les nostres illes, però intentam solventar-ho també, que hi hagi un lloc adequat perquè hi arribin bé els autobusos, intentam parlar també amb les companyies perquè mos cobresquin aquestes sortides i de vegades posem, segons si tenen molt d'animals o segons on estan ubicats, el manteniment, posem, que també hem de recolzar amb els ajuntaments i feim molta feina perquè el manteniment dels animals hi són tot el curs i els docents gaudeixen d'un mes de vacances en l'estiu i el juliol posem d'una manera alterna també hi van. Són aquestes cosetes que no és que suposin uns impediments, però sí que han de tenir una mirada especial i molta concreta cap a centres d'aprenentatge, cap als camps d'aprenentatge, disculpau, perquè en el final és vera que són centres amb unes característiques que requereixen també d'una intervenció diferent. Bé, jo vos puc dir que l'experiència que tenc dels camps d'aprenentatge és que les facilitats que donen els mestres que fan de guies de les activitats és molt bona. Per exemple, quan des de Mallorca han volgut anar a Menorca o a Eivissa o a Formentera 2 o 3 dies o potser un quant de dies per fer un viatge d'estudis o per fer una sortida, ens han donat totes les facilitats tant del transport com de quins horaris, bé, tot tipus de facilitats per organitzar l'activitat, i això, clar, per mestres és molt satisfactori perquè ens ajuda molt a produir l'activitat amb eficàcia. Jo tinc un record boníssim d'haver fet els viatges d'estudis en el camp d'aprenentatge d'Espinaret i a Sa Cala i després també la visita a Formentera i també per als estudiants va ser i ha estat, quan ho han fet, una activitat molt satisfactòria, molt enriquidora i també pels pares, per les mares, els mestres, ha estat molt satisfactori per tothom. Voldria afegir alguna cosa més? No, vos voldria donar les gràcies i també a vosaltres per voler conèixer un poquet més i donar a conèixer els camps d'aprenentatge i, òbviament, sí, tant a la comunitat educativa que els recolza i participa i els sol·licita, com en els docents que dia a dia fan molta feina per poder dur aquestes activitats a terme i dur-les de la manera que ho fan, amb molt de carinyo, molt d'amor i apropant la cultura i la realitat de les nostres illes en els nostres alumnes. Molt bé, moltes gràcies, senyora Neus Riera, per informar sobre els camps d'aprenentatge, que moltes vegades és una realitat poc coneguda i confiem que a partir d'aquesta entrevista tant pares com educadors coneguem millor aquesta preciosa realitat educativa de les Illes Balears. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.